Prop de 250 ajuntaments catalans utilitzen la tecnologia de GIA. Gaspar Valls, tècnic de gerència de serveis d'urbanisme, habitatge i activitats de la Diputació de Barcelona, ha explicat en l'Smart City Expo World Congress que és una aplicació on s'inclouen les activitats i establiments que hi ha a un terme municipal concret. Una base de dades de cens d'activitats, li diem nosaltres. Diríem que l'Ajuntament, amb una base de dades, relaciona totes les activitats que hi ha al municipi. I no només això, sinó que té una sèrie de funcionalitats que li donen molt de partit, perquè saps quines hi ha i en quin estat de legalització estan. O sigui que podries saber quines estan amb llicència, quines amb llicència en tràmit, quines sense llicència, i a més et dona la funcionalitat de representar-ho en un mapa, per exemple. Com funciona aquesta base de dades? El tècnic Gaspar Valls així ho explica. Aquesta base de dades, que la fan servir molts ajuntaments, es comunica amb el gestor d'expedients municipals. D'acord? Això el que vol dir és que la tramitació dels expedients d'activitats entra en el Registre General de l'Ajuntament, s'inicia un procediment, per exemple, el de comunicació d'una nova activitat o un canvi de titularitat, i aquesta informació es traspassa al GIA, de manera que la informació de base de dades de cens d'activitats ens assegurem que sempre està actualitzada, d'acord? Tota aquesta informació es distribueix a través de diferents canals. Per una banda, pel canal de dades obertes de la Diputació de Barcelona i dels ajuntaments que utilitzen la plataforma. La idea és que si el municipi té el seu propi portal de dades obertes de municipal, pot agafar aquesta informació i directament crear-se un portal de dades obertes en el seu web municipal o bé crear un directori d'empreses a partir d'aquesta informació. Per altra banda, les dades obtingudes també es poden distribuir a través de SITMUN, el Sistema d'Informació Territorial Municipal. El gran valor d'aquestes bases de dades és que tant el GIA com el SITMUN, la informació s'actualitza diàriament, la qual cosa suposa una informació més que valuosa. A més, és una eina visualment molt clara i intuïtiva i actualment s'està treballant per afegir més municipis que utilitzin aquest sistema.